quan em pregunten per Fisio Vitae i de parlar del gran equip que el forma. Una gent meravellosa. Respires calor humà, companyerisme, a més de l'experiència que tenen, els grans coneixements, i gràcies a ells tinc el primer grau de fisio, o això diuen. Però en resum he après moltíssim en aquests 4 anys. La flexibilitat, el ser raonable, el fer un Tetris a l'agenda i poder cobrir totes les necessitats, però a nivell personal estic molt agraïda als companys, a la Paula, perquè em sento molt valorada a la meva feina i molt respectada. A més de l'ambient que es respira, és un equip teu i estic molt contenta de poder formar part d'aquest equip i continuar així i molt millor. Així que felicitats Fisio Vitae i a tots els que formeu Fisio Vitae.